bé, està bé, eh? Està bé, està bé. Bona! Bona!
Això és la cosa més absurda de la història. Això és per cagar-se. Perquè ho vegis a temps, tot això. Et penses que d'aquesta manera que vas es pot fer alguna cosa? Ho penses? Així no fas res. No fas res. O canvies d'actitud o no fas res. Ja ho veuràs, tu ho veuràs, perquè no et fas tonto. Però potser ho veuràs d'aquí 3 anys, jo què sé.